Bueno, seran benvinguts hasta l'Ajuntament d'Alcoi perquè van a presentar una campanya per a reciclatge, per a que puguem separar i aprenguem a separar el que és la matèria orgànica. Jordi, què tal estàs, regidor? Hola, bon dia. I Carles, tècnic de l'àrea. Hola, bon dia. Molt bon dia. A veure, contem-nos un poquetet en què consisteix aquesta campanya, què és el que voleu que arribi a la gent o què voleu que fem els veïns? Sí, a veure, el tema de la campanya és una continuació per al reciclatge i el tractament de lo que és la matèria orgànica. Això es va posar en marxa a mitjans de l'any 2020 i ja sabeu que hem escollit un tipus de recollida voluntària en el que la gent que participe ho tinga clar i sàpia el que és separar l'orgànica de la resta. I ara hem volgut donar un espentonet més en aquesta campanya, en què hem buscat la participació de molta gent de diferents àmbits de la ciutat i que sigui una campanya dinàmica i inclusiva que convide i que anime a la gent, sobretot, a apuntar-se a l'orgànica, perquè al final és una cosa de tots. D'ahir el lema de la campanya de Fem Orgànica al Coll. És una cosa de tots, eh? Tots tenim que reciclar i quan més reciclem pues serà millor per a tots, perquè són un futur quasi que serà obligat. No? Correcte. A veure, el futur, l'escenari que ens ve és que al final estem parlant d'economia circular, estem parlant de desenvolupament sostenible, estem parlant al final de que tots els residus tenen que ser gestionats al màxim i per això necessitem reciclar al màxim. Per què? Perquè el cicle este de la matèria puguem aprofitar-lo moltíssimes vegades. Este contenedor marró va entrar en el 2020, no? Com ha sigut este any? Quines dades, com ha sigut la participació? Quanta gent té la clau del contenedor per a poder abocar? Vam començar la campanya l'any passat, en juliol, per tant, en els 6 mesos de l'any 2020 s'han incorporat un total de 520 persones, 520 usuaris, que ja estan participant. En els 6 mesos de l'any passat ja s'han recollit un total de 122 tones, conjuntament entre la recollida voluntària de ciutadans en contenedor en carrer i sumant-li la recollida porta a porta de grans productors, que són les residències, mercats, col·legis. És a dir, tenim una doble recollida, grans productors i els usuaris particulars. Els grans productors, acabes de dir, són residències, són gent que bueno, s'encarrega, no són empreses que s'encarreguen de separar. Sí, els grans productors bueno, són les residències, mercats, que en la seva gestió de cuines o de venda de comerços fan ja la separació de la part orgànica i tenen una recollida individualitzada, és a dir, el camió arriba a la porta, els usuaris trauen el contenedor, que són, en aquest cas són contenedors grans, són carros grans, es voltegen en els camions, que són exclusius per a la recollida orgànica, i tenim uns 42 usuaris de grans productors que fan la recollida individual. Col·legis, residències, mercats, restaurants, hospitals, tots aquestes entitats del COI estan ja adherides al sistema. Quina és la importància de separar l'orgànic? Pues bueno, estem parlant d'un quasi un 40% de residus que generem. Per tant, és una quantitat molt important. I que si ho fem bé, fixeu-se que anem a poder aprofitar aquest 40%. I això suposa pues, un estalvi no sols econòmic, sinó mediambientalment. I pensem també que amb aquesta orgànica es fa en la planta de Xixona, el que estan fent és un compost industrial que després pot ser aprofitat o per a l'agricultura, per a jardineria o per a altres coses. Tinguem en compte també que en un futur, no molt a lluny, el que anem a intentar també és que a través de composteres individuals i també alguna compostera comunitària, a través de subvencions del Ministeri i de Diputació, anem a intentar també que la gent que a lo millor tinga patis o tinga algun terrenet o algun espai on poder-ho fer, es faci ahir mateixa el compost a través d'aquestes compostores individuals. De fet, això ja s'ha intentat en alguns centres d'ací del COI, ja es va fer una campanya en el seu dia per a que aquells col·legis que volgueren apuntar-se feren el que és compost en aquests mateixos centres doncs perquè tenien hort o per aprofitar els restes de la cuina o d'alguna cosa d'aquestes. Aquestes restes, a veure, tots aquells que tenen un terrenet, un mancalet o el que siga, és un bo, no molt bo, no? Clara, al final
Fixeu-se que això té un procediment i té una tècnica, perquè no és qüestió de tirar a tot, sinó que a vegades ho barreges en el que és pues restes de poda, restes de jardineria i també en algo de terra, i al final això el que fa és voltejar-se i deixar que es descomponga. És a dir, al final estàs deixant que els microorganismes, que les bactèries, les llevadures i altres actuen, els fongs actuen allí i descomponguen aquest material, i després un compost que ben bé el pots utilitzar pues, per adobar el que és els camps de conreu o els jardins o el que siga. Jordi, per a poder separar tenim que tindre un poal especial, que tenim ahí darrere, no? També unes bolses que són especials, que no en qualsevol bolsa, sinó que ha de ser d'aquestes que es desfan, no? Orgàniques. Sí. Són bolses biocompostables, o bolses d'orgànica que diem, i que es descomponen, és a dir, no són bolses de plàstic a l'ús. I que nosaltres hem optat per a que la gent que s'apunte a l'orgànica, el descompte que tinga, per així a dir-ho, és el regal de les bolses compostables, que és molt major que el descompte que li podríem fer en el rebut de la brossa, perquè al final aquestes bolses són un poc més caretes que la resta. Però a la vegada també s'assegurem que utilitzen aquestes bolses en el que és la matèria orgànica. En aquestes bolses i en un poalet més o menys com aquest és el que doneu a la gent que s'apunta i la clau. No? Correcte. I la clau, perquè ja sabeu que el cinquè contenedor, el contenedor marró, està tancat en clau, per evitar que qualsevol pugui tirar d'allí qualsevol tipus de resta. I d'aquesta manera s'assegurem que el que va allí és l'orgànica i és la gent que ho té clar i que s'ha apuntat. Cinc contenedors. I ara la gent es preguntarà, si tenim les restes, no? El que podríem tirar en estos fullets informes. Mira, després me n'enduré uno, perquè n'hi ha coses que a voltes dudem encara en què poden tirar a un puesto, no? Ara me n'enduré jo uno. Però tu ara, jo veig, cinc contenedors, cinc poals tinc que tindre en casa, Al final no sé si tinc que fer la cuina més gran, llevar-li de l'habitació, és complicat. Sí, a veure, pot resultar un poc complicat, però al final és una qüestió d'hàbits. Jo crec que són els hàbits que ens venen, és a dir, si parlem amb els nostres iaios o iaies, en el passat pràcticament no generàvem res. Residus, quasi res. I avui en dia, clar, tens tanta quantitat de residus i al final el que es tracta és d'organitzar-se un poc, perquè sí que és veritat que n'hi ha uns residus que són més nets. És a dir, el paper, el cartró i el vidre jo crec que el podem tindre en qualsevol lloc. I on sí que és veritat que tenim que tindre potser més conjuntament o en un contenedor són aquestes tres fraccions que són ara el resto, l'orgànica i els envasos. Perquè ja el dic, jo en casa tinc el vidre i el cartó en un lloc i per una altra part l'orgànica, el resto i els envasos. I així jo crec que queda ja prou. I també tenim l'oli, que també el separem. Això és correcte, i l'oli. Sí, però al final, a veure, es tracta d'una implicació per part de totes i de tots, de tota la ciutadania, perquè si no s'impliquem... Són costums, correcte. Perquè jo ja m'he acostumbrat a tindre pues, una bolsa en la que posa tot el cartó, una altra que posa el vidre, també tinc una botella on posa l'oli, pues, potser un poalet d'estos, dic que buscar-li un raconet, però no va mal, perquè tots tenim un raconet xicot. I fins i tot n'hi ha gent que, bueno, jo mateixa, i separen les piles botó de les piles normals, també. Les bombetes, és a dir... Al final s'han d'habituar a que tot això que no separem, al final ho enterraran i el perjudicat serem nosaltres, i es tornarà en contra nostra. Per això hem d'implicar, jo crec que les futures generacions cada vegada ho tenen més clar, i a més jo crec que ho hem de fer per ells, per els que venen darrere, perquè nosaltres hem encontrat la terra en unes condicions i tenim que intentar deixar-la almenys en les mateixes condicions, si no millors. Efectivament, parlaves dels nostres antepassats, dels nostres avis. Jo recordo que els meus avis en una caixeta tiraven quasi la brossa de la setmana, perquè no tenien ni tant de plàstic, ni tant de vidre, ni tantes coses d'usar i tirar, sinó es tot es reciclava i es regastava mil milions de vegades. Sí, perquè antes, si se'n recordeu, el vidre jo crec que tots de xiquets hem aprofitat per a recollir botelles de vidre i traure unes pessetes o uns duros, no? I això ja ha desaparegut. Ara, evidentment, el vidre es recicla, però sí que el retorn ja no està tan instaurat com abans. Com he dit, que tenim ara d'anar al supermercat i comprar 10 botelles d'aigua i dius, vale, és molt còmode usar i tirar, però aquest plàstic és roïn, con lo qual aquesta comunitat té que tindre alguna desventatge. Per a poder, la gent que estigui mirant-nos i diga, bueno, jo vull començar a reciclar,
com, on ha d'anar per a replegar aquesta caixeta, la clau, la bolsa... Doncs pues mira, en les xarxes, quan encetem la campanya, allí ho posarem, però així no i tot, poden anar allí a lo que és el departament, poden escriure també un correu orgànic al coll, gmail.org. I si no és en el carrer Major, crec que està ahí el departament, no, que pot trucar per telèfon, perquè has per cita prèvia i entonces es informareu perfectament. Antes he estat escoltant algo del de recollir porta a porta. De moment encara no es fa, però és algo que s'està plantejant per a un futur, tornar a recollir la brossa porta a porta. Per què? Sí, bueno, Carles també ara mos parlarà, perquè jo crec que ja ha tingut experiències en altres països, però és al final el que tocarà. És dir, la gent tindrà que acostumbrar-se que tal dia es traurà una fracció determinada i tu baixaràs pues, el dilluns i el dimecres, potser trauràs el cartó, el dimarts trauràs el vidre i n'hi hauran dies en què potser repeteixen o eixen dos fraccions. Pues, per exemple, l'orgànica sí que té que tindre una recollida més a sovint. Però això és el que vindrà i de fet està passant en altres països. Jo crec que està així en altres països, estan desapareixent els contenedors si és que estem que mos venen molt bé, perquè al final són còmodes de tirar la basura quan sí, te ve, eh. Però el contenedor de carrer com el coneixem a dia d'avui, no en tots els llocs, en tota la ciutat, però en la majoria de barris desapareixerà, perquè al fer la recollida porta a porta individual i a més registrar, perquè bueno, hi ha que dir que el pagament que fem ara de la brossa, de la taxa de residus, és una tarifa plana, que també la normativa ens diu que no es pot aplicar més, que hi ha que fer un pagament per generació, és a dir, que cada un té que pagar segons el que separa. I això poquet a poquet es té que implantar. D'aquesta forma desapareixeran els contenedors de carrer, es faran, com ha dit Jordi, unes recollides individuals per dia de cada fracció i quedarà registrat cada usuari el que tira cada dia. Per tant, estem ja poquet a poquet ja sent obligats a fer aquest tipus de separació en origen. Clar, avui en dia, de fet, ja està fent-se en certa manera en els comerços, perquè n'hi ha un parell de dies que està replegant-se el cartó i ells el que fan és deixar allí fora el cartó. Clar, el cartó evidentment és un residu més net, i el que fan és fan les rutes i arrepleguen tot este cartó. És a dir, que al final està vist que aquestes coses funcionen. Suposa la implicació de la gent i suposa també canvis d'hàbits, però al final tots s'acostumbrem, jo crec, i ja el dic, tots per col·laborar i per millorar. Tenim també implantada ja de fa 2 anys una recollida selectiva en els polígons industrials. És una cosa que al principi va xocar molt, però els contenedors que hi havia en els polígons, que al final en l'estat vigilat eren autèntics abocadors, van desaparèixer i hem implantat una recollida selectiva. Per exemple, la fracció resto se replega els dimecres, porta a porta, cada empresa, cada una té el seu contenedor que troba el dimecres. A proposta de les mateixes empreses es fa una recollida d'envasos produïts, no estem parlant de residus industrials, sinó sempre de residus assimilables a domèstics que generen els treballadors d'aquestes empreses. Els residus industrials s'han de gestionar cada empresa en gestors especialitzats. ¿Vale? Entonces, els residus assimilats a domèstics de les empreses ho recollim. Restos dimecres, envases el dimarts, el paper cartó el dilluns i el dijous, a comerços i a indústries també. Per tant, ja hi ha una part feta en el COI i ja hi ha empreses que estan ja fent aquesta separació i col·laborant. És a dir, que el sistema costa un poc d'implantar, perquè passes 2-3 mesos fins que encaixa tot, però després ja va rodat. Carles acaba de nomenar el tema d'abocadors, estan desapareixent, però la gent seguim sent, jo dic, guarros, perquè no fem més que netejar-los i al dia següent altra volta està ple d'escombros, de brossa, de mobles i de tot. I això crec que és un altre tema a tractar i molt seriament. Això és un altre dels problemes que estem tenint, és a dir, molta gent és incívica, és a dir, no està gestionant els residus correctament i això ens genera problemes. I que moltes vegades alguns aprofiten i volen dir que l'empresa no està complint i que nosaltres, que el departament, no estem complint en la nostra feina. I no és veritat, perquè són abocadors que, com bé sabeu, es produeixen a la perifèria de la ciutat en llocs amagats, que es netegem, i que a la setmana o a les 2 setmanes tornen a estar una altra vegada igual. I és gent que podria dur perfectament aquests materials a l'ecoparc i gestionar-les correctament, però no sabem per què, no es dona la gana
i vam, ho aboquen tot allí i ens toca netejar-ho. Sí que és veritat que el que estem intentant també, en la mesura de lo possible, és que aquells llocs on detectem que es produeixen això, si és possible, es tanquem. Tanquem en alguna barrera, d'alguna forma, per evitar que torni això. Això al final, bueno, aconsegueixes el millor que vagin a un altre lloc, però si no, intentar, en la mesura del possible, evitar i que es torni a repetir. Moltes gràcies als dos. En este xicotet detall d'agarrar este pualet marrón i tindre-lo en casa, no sols ens ajudem a nosaltres mateixos ni a tindre una ciutat més neta, sinó a tindre un futur millor per als que venen darrere, perquè si no cuidem nosaltres la terra, algun dia farà aixina i ens enviarà a tots a pastar fang. Així és el verdader desenvolupament sostenible. Pensar en el que ve darrere i deixar la terra en bones condicions. Moltes gràcies als dos. Gràcies. Bé, bon dia a tots i gràcies per assistir a aquesta nova campanya de l'Orgànica al Coll amb el lema Fem Orgànica al Coll. Com sabeu, ja vam posar el contenedor, el cinquè contenedor, el contenedor de l'Orgànica a meitat de l'any 2020 i després d'una primera posada en marxa i de captació de possibles clients, ara volem pegar una espenta més i buscar més usuaris, aconseguir més usuaris per a aquesta orgànica. Després Carles ens parlarà una mica de les dades que tenim fins al dia d'avui. Bé, amb aquesta campanya hem buscat que s'involucre a tota la ciutadania. Hem volgut que participi molta gent coneguda de diferents àmbits de la ciutat per a donar a conèixer l'orgànica i per animar a la gent a que s'apunti i participi en la separació de l'orgànica. La campanya que anem a llançar va a llançar-se tant en xarxes socials, premsa escrita, ràdio, i sempre en el mateix lema que hem comentat abans, el de Fem Orgànica al Coll. I consisteix en un vídeo, una sèrie de falques de ràdio, basades també en el mateix vídeo, mupis per a les parades d'autobús i també per al que són els mateixos periòdics. Com veieu, és un lema en plural perquè és el que busquem i també busquem la implicació de totes i tots i que siga a la vegada una campanya dinàmica i inclusiva. Des d'ací, voldria agrair a totes les persones que han participat en el vídeo i que ens han facilitat en tot un moment el que és la participació i la gravació dels mateixos. Així també com a l'empresa que ha fet la campanya, que pensem que ha aconseguit l'objectiu que buscàvem. Pot ser menor pensar en l'orgànica, però fixeu-se que estem parlant del 40% de residus que generem. Per tant, una de les claus per a tenir èxit en el reciclatge de residus és fer-ho bé en el tema de l'orgànica i és aconseguir que reciclem l'orgànica. Bé, doncs sense més, anem a veure el vídeo i el que són els mupis de la campanya. Per un Alcoi. Més sostenible. Més compromès. Un planeta. Més verd. Jo utilitze. Contenidor marró. Jo recicle. Orgànica. Jo aprofite. L'orgànica. I jo. I jo. I jo. I jo. I jo faig compost. I nosaltres, orgànica. Vosaltres podeu. Amb el contenidor marró. Fem orgànica. Al Coll. I a les xarxes tot el que no siga ràpid
al final es perd una miqueta. I jo crec que al final, de fet, ens ha fet estar més curt del que pensàvem, però per a nosaltres ha quedat almenys amb l'objectiu que buscàvem. Bé, també voldríem dir que allí es poden veure smoothies que aniran també pues, a lo que és les parades d'autobusos i també als mitjans escrits. Com sabeu, nosaltres hem escollit una manera de tractament de l'orgànica, n'hi ha altres. I sempre ho han fet tenint en compte les experiències d'altres llocs. I hem optat per a que la gent ho tinga clar, que la gent que tinga clar com separar l'orgànica s'apunte i no deixar-ho obert a qualsevol. I de moment estem molt contents dels resultats. Ara Carles ens comentarà una miqueta tot el que hem fet i com anem. Apuntar a en Jordi també que el títol de la campanya, el FEM orgànica, té molts contextos. No? Tota la vida la gent major ja ha dit el FEM a la brossa. En alguns casos ha sigut despectiu, però també en el camp s'ha gastat la paraula FEM com a dop, o sigui, com abonar el camp. No? Per tant, hem volgut jugar en aquestes paraules, ¿vale?, per al disseny d'aquesta campanya i pensem que ha quedat prou bé. Val, com comentava Jordi, hem optat per fer una campanya voluntària, en principi com a voluntària, per a que tot aquell que vulgui apuntar-se recibís tot el material i el manual per a poder fer-ho bé i així contribuir a aquesta separació. A dades d'avui tenim apuntats 520 usuaris. Val? En principi, la campanya que teníem l'any passat era per arribar a 500 i més o menys s'ha complit, ara tenim 520. I enguany, en aquesta nova campanya, doncs volem augmentar prou, si cal, aquesta quantitat. L'any 2020, havent començat el projecte en juliol de 2020, hem recollit un total de 122 tones d'orgànica. És a dir, més o menys en 6 mesos, vam començar en juliol, en 6 mesos hem fet 122 tones. La majoria ve de grans productors. Tenim, ja crec que ho hem explicat, tenim dos blocs de recollida de residus orgànics. Un és el particular, que és a qui va adreçat, per exemple, aquesta campanya, el particular que pot gastar el contenedor de carrer, i després un altre bloc que són els grans productors, que són residències, hospitals, col·legis, restaurants, que es fa una recollida porta a porta del residu orgànic, quatre vegades a la setmana. No? Com és normal, aquestes instal·lacions tenen cuines molt grans i generen una gran quantitat de residus. Per tant, la majoria d'aquestes tonelades prové del gran productor. Igual que els mercats. I els mercats també, per suposat. Els mercats també estan generant una bona quantitat. Hi ha que dir que en la planta de Xixona estan contents, estan sorpresos de la bona qualitat, no? I del material que ve del COI. I jo crec que la clau ha sigut que nosaltres simplement hem copiat allò que funcionava bé en altres municipis. Vam mirar Sant Joan, vam mirar Mutxamel, vam veure que funcionava bé, això de tindre-ho regulat i tancat en clau, i si està inventat, doncs no hi ha que inventar la pólvora de nou, no? Està funcionant molt bé. Val? I després, bueno, tenim així les bosses compostables. Hi ha que dir que la normativa ens diu que la taxa de brossa, que és una cosa que anirà venint poquet a poquet, que la taxa de brossa, tarifa plana, que tots coneixem en la majoria de municipis, ha d'anar desapareixent i que hem d'anar aplicant poquet a poquet el pagament per generació. És a dir, tot aquell que separa al màxim arribarà un dia que pagarà menys i tot aquell que ho mescle pagarà més. Val? Això estic parlant a llarg termini. Val? Però per començar, com és Sinalcoi, ja tenim una diferència en la recollida orgànica, podríem compensar o en una taxa, o sigui, una bonificació en la taxa o en material, és a dir, es pot compensar o en diners o en gènere. En diners hi ha molt poquet, val? Hi ha sobre 5 euros. I vam fer números i vam valorar que el preu de les bolses que pots gastar durant un any, bolses compostables, perquè no pots tirar en bolsa de plàstic,
arribava a un cost en supermercat o en botigues on venen aquestes bolses entre 20 i 25 euros a l'any. Per tant, l'Ajuntament ha decidit, en lloc d'aplicar la bonificació en diners, que podia ser molt xicoteta, el facilitar les bolses. No? Per exemple, ara, enguany, els usuaris que ja estan de l'any passat, que s'han convocat, durant tot el mes d'abril, poden recollir les bolses, s'han dit on tenen que recollir-les, en horari de matí vesprà, i recollint un paquet que tenen per tot l'any. Per tant, tant els que estan apuntats ja d'antes com els que van apuntant-se, l'Ajuntament va facilitar-los aquestes bolses compostables. Bé, anem a continuar treballant amb altres noves campanyes per intentar sumar cada vegada més gent a l'orgànica. I tinguem en compte que quan parlem de canvi climàtic, de desenvolupament sostenible, dels ODS, dels Objectius de Desenvolupament Sostenible, estem parlant també de reciclatge, dels residus, de l'orgànica, que com hem vist, ja ho hem dit antes, representa un 40%. Per tant, estem parlant d'un residu clau que tenim que gestionar correctament. I vos demanem també als mitjans de comunicació la vostra implicació i ajudar a mostrar a la ciutadania la importància de gestionar correctament els residus, perquè és una forma de que totes i tots hi siguem guanyant, no sols econòmicament, sinó també, evidentment, mediambientalment. Ara mateix acabem de contractar la redacció del Pla Local de Gestió de Residus, que marcarà els objectius a seguir per la ciutat en relació a la recollida de residus. I també estem en procés de modificació de l'ordenança d'higiene urbana per adaptar-la a la nova normativa de recollida de residus i altres aspectes. I bé, moltes gràcies i si voleu ara que fem algun aclariment, així vos han deixat un poc en la paraeta tot el que és el manual de reciclatge, les claus, les bolses i el que és el contenidor que donem en companyia de tot el que ha dit abans del grapat de bolses per a poder reciclar al llarg de l'any. La veritat és que la gent que està reciclant i que està avui en dia i que alguns eren prou escèptics a l'hora de fer-ho, quan s'han posat a fer-ho i que s'han donat compte de que no és tan complicat, perquè molta la gent s'apura un poc i diu, ostres, què separa? No, al final és pràcticament tot el que són aliments, animals i vegetals i restes d'ells, ho poses en l'orgànica i, clar, a partir d'ahir el resto passa a ser quasi una cosa excepcional i que la plegues a tirar una setmana. I el que reconforta un poc és que la gent, quan es posa a fer-ho, diu, ostres, és més fàcil del que em pensava i els resultats que estic tenint m'agraden molt. Així és que, d'aquesta manera, anem a intentar a veure si captem cada vegada més gent i aconseguim que el número pugi, això sí, sempre amb molt bona qualitat. Les xarxes, a la vegada que presentem el que és el vídeo i els mupis i tot això, evidentment, posarem allí un enllaç, perquè normalment el que hi ha que fer és emplenar una fitxa on demanem una sèrie de dades, i després van al departament, que és ahí en el carrer Major, i ara, per desgràcia, amb cita prèvia, ja que tocar al telèfon al 965537127, i queden més que res per explicar-los el procediment, donar-los la clau, donar-los les bolses i donar-los el contenedor. I si tenen cap dubte, poder-los explicar i poder-los dir com ho tenen que fer i què és el que poden, els problemes que poden trobar-se o les dubtes que puguen tindre.